La matinal de l'evolució és una activitat impulsada per la delegació per a la incorporació a la Universitat de València, que portem celebrant des de fa 14 anys i tradicionalment és una trobada adreçada fonamentalment al professorat de secundària i de batxillerat, una jornada d'actualització científica al voltant de l'evolució. En 2020, l'edició 21, té una peculiaritat i és que no pot ser presencial. Lamentablement no podem gaudir del jardí botànic de la universitat aquest dia. Hem de recórrer a les tecnologies de la videoconferència estant enmig d'un procés evolutiu tan brutal com és la pandèmia. Felicitat i agradecer al professor Pereto pues, l'èxit i el treball i les propostes de un nivel tan alto como tenemos en las jornadas y la presencia de los ponentes de tantísima calidad. Xavier López Labrador parlarà de diagnòstic. Mireia Coscollà parlarà de genomes. David Alonso ens parlarà de models matemàtics. I, finalment, Carolina Moreno ens parlarà de fake news. Agraïment i de reconeixement més sincer a totes les persones que fan possible este matinal. Molt especialment a la professora Maria José Lorente, la delegada, la rectora per al Pla d'Incorporació a la Universitat de València. És de les jornades més antigues de la delegació, la que mantiene el interés y de todo el profesorado y constituye una jornada de ciencia de referencia. Per tant, jo crec que és un menú molt complet, una visió molt polièdrica d'un fenomen molt complex com és la pandèmia i que ens ajudarà a entendre aquesta realitat. En aquesta activitat tindríem que donar moltíssimes gràcies també a tots els que ho fan possible, també el Ministeri, és una activitat que té el suport del Ministeri de Ciència i Innovació, de la FECI, de la Fundació Espanyola per a la Ciència i la Tecnologia, però també Jardí Botànic, Facultat de Ciències Biològiques, Revista Mètode, és a dir, Servei de Formació Permanent en l'àmbit també de la innovació educativa, la Unitat de Cultura Científica i la Innovació. Dir, moltíssimes persones i moltíssims diríem, òrgans i serveis de la universitat fan possible que celebrem activitats com aquesta. Universitat de València.